van batejar aquest projecte amb el nom d'Esfera. Simbolitza el centre de l'aprenentatge personal de cada alumne. L'esfera, que representa tota la comunitat educativa, gira al voltant de les seves necessitats. L'itinerari serà educació infantil fins als 6 anys, educació primària fins als 12 anys, educació secundària fins als 16 anys. I un cop finalitzada aquesta etapa, haurem de decidir si volem cursar formació professional o batxillerat. El principal propòsit del projecte Esfera és que l'alumne treballi d'una manera més autònoma i responsable, participant en tot moment en la creació del seu propi currículum. L'horari està fet de manera que l'alumnat fa les activitats amb més càrrega lectiva a les primeres hores del matí, on es fan les matèries pròpiament dites, i a mida que va avançant el dia, les activitats són més vivencials i més pràctiques. A primera hora del matí fan el bon dia i just després del pati 30 minuts de lectura o TED. 2 dies a la setmana fan projectes transversals on es treballen totes les matèries de manera interdisciplinar. La música i l'educació física la fan un cop per setmana, amb una franja d'1 hora i mitja. A les tardes es faran els tallers i per finalitzar el divendres, la tutoria. Cada setmana un alumne serà l'encarregat o encarregada de dur a terme el bon dia. El dilluns ens explicarà una notícia, el dimarts la maleta, el dimecres donarà una solució a un problema, el dijous una cançó i el divendres mindfulness. Fomentar la lectura en el jovent afavoreix el desenvolupament de les habilitats lingüístiques, desenvolupa la imaginació i la creativitat i fa augmentar la concentració, entre d'altres beneficis. Realitzar TED Talks fomenta a l'aula la instauració de debats sobre temes d'actualitat i potencia el pensament crític de l'alumnat. En els projectes transversals es treballen diferents matèries amb metodologies diferents, oferint a l'alumnat un aprenentatge significatiu, vivencial, transversal i entre iguals. El principal objectiu dels tallers és que l'alumnat participi en la creació del seu propi currículum i potenciar així els seus talents. Cada trimestre hi haurà un obligatori. Som exploradors, cinefòrum o oratorio. Els altres els podran triar ells. L'aula d'estudi és un servei gratuït que ofereix l'escola, on els alumnes poden fer les tasques de classe. Està vigilada per un docent i hi ha un control d'assistència. El menjador es realitza a l'altra escola i l'alumnat va acompanyat d'un docent. L'escola de música Musicami i Oxcool, l'escola d'idiomes, està també a la vostra disposició. L'acompanyament a les famílies i als alumnes és un dels principals punts forts del projecte Esfera. De 3 línies oficials fem 4 grups. Tutoria individualitzada setmanal, preavaluació a mitjans de trimestre, informes entregats als alumnes responsabilitzant-los i fomentant la seva autonomia, i són els alumnes els que mostren els projectes a les famílies. L'ordinador és una eina de treball a l'aula del projecte Esfera. Les característiques i el programari necessari les trobareu a la web de l'escola. El mòbil només es farà servir en activitats puntuals i previ avís del professorat. Si el porteu, romandrà desat en el mòbil Hotel, tancat amb clau. Una generació innovadora. Una forma d'aprenentatge diferent, més divertida. Un projecte on nosaltres som els protagonistes. Un projecte que connecta tothom, pares, mares, alumnes i professors. Entendre'ns i conèixer-nos de diferent manera. Un projecte ple d'innovació. Una oportunitat per aprendre i gaudir dels estudis.
Un projecte on aprenem a treballar en equip. Un projecte on escollim el nostre camí. Un projecte que ens fa aprendre per al futur. Un projecte on demostrem les nostres habilitats. A Joviat pots treure't el diploma dual de batxillerat. Però què és el diploma dual de batxillerat? És el programa oficial de convalidació internacional de títols de batxillerat creat i desenvolupat per Acadèmica, que permet tenir dues titulacions simultànies, l'espanyola i l'americana. Concretament, s'aconsegueix l'American High School Diploma, que està reconegut a tots els estats i per totes les universitats del món. Quin interès té cursar el diploma dual de batxillerat? Doncs, independentment de si es vol estudiar als Estats Units o no, l'alumnat que realitza el diploma dual de batxillerat entra en un programa interdisciplinari que els prepara per adquirir els millors nivells de competència en 3 àmbits: la immersió lingüística, la immersió tecnològica i la immersió personal. D'una banda, el programa es desenvolupa al 100% en anglès. No es tracta només de l'idioma, sinó que els alumnes pensen i treballen en anglès, participen en classes magistrals i es poden comunicar diàriament amb el professorat nadiu. També participen en live session amb altres companys. En definitiva, augmenten la seva confiança i destresa amb l'idioma. D'altra banda, acaben amb un elevat domini en el maneig de les tecnologies més avançades d'aprenentatge digital. L'alumnat té un paper actiu, marca el seu propi ritme d'aprenentatge, és el responsable de la construcció dels seus coneixements i el protagonista del seu procés formatiu. L'educació virtual desenvolupa la capacitat de pensament crític i destresa d'investigació i anàlisi de la informació. Per últim, l'alumnat adquireix responsabilitat i maduresa en el treball, amb un alt nivell d'autonomia, aprenentatge de la gestió del temps, capacitat d'adaptació i flexibilitat per treballar en entorns diferents i multiculturals. Com es pot aconseguir? Doncs només cal matricular-se al web d'Acadèmica i realitzar 6 assignatures online en 3 cursos, de tercer d'ESO a primer de batxillerat. Quines assignatures cal fer? Cal fer 5 assignatures obligatòriament i després triar-ne una d'optativa. Concretament, queden repartides de la següent manera. A tercer d'ESO es fa English i Life Management Skills. A quart d'ESO es fa English and US History. A primer de batxillerat es fa US Government and Economics. A segon de batxillerat, o a l'estiu de primer a segon idealment, s'ha de triar una de les següents assignatures: College Preparation, Digital Photography, Criminology, Tourism and Hospitality, English o Global Studies. Quanta estona es requereix per l'alumnat? Doncs equival a un extraescolar de 3-4 hores a la setmana. Si us pregunteu si hi ha exàmens, doncs n'hi ha molt pocs. És un sistema íntegrament online on han de lliurar petits treballs, assignments, i assistir a algunes classes online a hores a convenir amb el seu tutor d'Acadèmica. Hi ha algun requeriment per entrar? Doncs cal tenir una mitjana mínima d'uns 6 dels estudis que s'estan cursant aquí i passar una prova d'anglès equivalent al nivell A2, B2 de Cambridge. També cal fer la matrícula acadèmica a través del seu web. Hi ha alguna nota mínima per aprovar o per obtenir el títol? Cal treure una mitjana per sobre de 7 per a que es pugui convalidar la titulació. I l'escola ofereix algun tipus de suport? Doncs la persona encarregada del batxillerat dual controlarà periòdicament si l'alumnat matriculat compleix els terminis i es posarà en contacte amb la família si hi ha alguna incidència. Des de l'escola us animem a aprofitar l'oportunitat de créixer a molts altres nivells i viure una experiència de ben segur inoblidable.